La denominació d'origen és un distintiu que s'aplica fonamentalment a productes agroalimentaris amb l'objectiu de garantir la qualitat i procedència d'estos. A la nostra comunitat hi ha actualment prop d'una vintena d'articles d'aquestes característiques emparats pel segell de denominació d'origen o indicació geogràfica protegida. Dos distintius que es reconeixen en tot el món com a sinònim de qualitat. Estos segells s'atorguen a un producte quan reuneix una sèrie de qualitats singulars, pròpies i diferenciades a les de la resta d'articles del mercat. Per a valorar i qualificar aquestes condicions, es té en compte el medi geogràfic en el qual es produeix o s'elabora, així com la vinculació cultural i tradicional amb la zona d'origen. Des de la Generalitat s'impulsa la marca CB, una denominació pròpia a la qual es poden unir tots els productors del territori valencià. Este nom funciona com un diferenciador clau perquè les empreses valencianes puguen augmentar la seva competitivitat. Per això, des del govern valencià s'anima tots els sectors perquè formen part d'este i es beneficien d'una distinció addicional en els seus productes. La marca CB està protegida per productes de primera qualitat que sempre deixen satisfet al consumidor. Està demostrat que este és un nom molt reconegut i que ven en tot el món i és acceptat tant en mercats nacionals com internacionals. Carxofes de Benicarló, caquis de la Ribera, raïm del Vinalopó, oli de la Comunitat Valenciana, arròs de València, cireres de la muntanya d'Alacant, cítrics valencians, xufa de València, nispros de Callosa d'en Sarrià, torrons de Xixona i Alacant, embotit de Requena o vins d'Alacant, Utiel Requena i de València. El govern d'Alberto Fabra continua treballant perquè la promoció de tots aquests productes arriben cada dia més lluny i perquè nous productes s'incorporen a les figures de qualitat. La Generalitat ha propiciat que molts d'estos productes hagin tingut promoció exterior, convertint-los en articles coneguts i recomanats en pràcticament tot el món. Bé, per nosaltres, la intervenció de l'administració valenciana en aquest projecte ha sigut fonamental. En primer lloc, per una funció de lideratge. Sense la llavor que en el seu dia va ficar l'administració valenciana, aquest projecte no ho hauria sigut possible perquè va exercir una tarea de lideratge impressionant. I per una altra banda, també hi ha un altre suport que és el de la institucionalització de la marca de garantia. Era una denominació d'origen, és una marca de garantia cara al consumidor. I aquesta garantia té una marxa d'objectivitat major si la marca és pública i diguem que en certa mesura està auditada per la pròpia administració. En època de crisi com l'actual, és imprescindible distingir-se i obrir nous mercats. El sector de l'agroalimentació no és una excepció. Des de la Generalitat s'ha volgut des de sempre estar al costat de les empreses i donar-les suport en els processos de comercialització i internacionalització dels seus productes. Una de les millors maneres d'incentivar aquesta comercialització és la promoció en distints mercats, tant a escala nacional com internacional. La verdad es que el apoyo que tenemos de la Consellería, tanto de la consellera como de nuestra directora general, es absoluto y total. Siempre lo hemos tenido, en todos los eventos que hemos organizado han estado presentes tanto la consellera como nuestra directora general. Cuando la consellera no ha podido, siempre nos ha mandado bien al secretario económico, bien a la directora general. Nos apoya dentro de las posibilidades de la Consellería con las subvenciones para la promoción que nosotros le pedimos. Siempre dentro de unos límites y tal y como están las cosas, porque lógicamente ahora cada vez menos por desgracia, pero vamos, no tenemos ninguna queja, al contrario, solamente palabras de agradecimiento por el apoyo constante y continuo que hace a los vinos de la Comunidad Valenciana y en particular a los vinos de la Denominación de Origen Valencia. Són moltes les formes en les quals l'administració autonòmica col·labora amb els productors. Tal vegada, una de les més conegudes siga el suport per a la participació en fires i convencions internacionals. La Conselleria d'Agricultura
trasllada la producció valenciana a certàmens internacionals a través d'un espai propi al qual acudixen com a invitades algunes firmes del sector. Això permet que les empreses participants, principalment PIME, puguen disposar d'un aparador immillorable per a obrir noves oportunitats de negoci. La Generalitat s'encarrega de posar a disposició dels productors un espai d'exhibició, a més dels servicis de traducció i comunicació en fires estrangeres. Una important iniciativa que fa que les firmes valencianes participen en certàmens rellevants del sector, sense haver de fer un desembossament excessiu. A més, en estos certàmens, la Generalitat aporta un valor afegit al facilitar la celebració de reunions de treball amb clients potencials de les empreses agroalimentàries i a l'organització d'activitats de promoció paral·leles. El govern d'Alberto Fabra aposta de forma decidida pel desenrotllament d'un producte autòcton i de qualitat. Per això, en els temps de crisi s'ha fet un esforç pressupostari i s'ha aconseguit mantindre una línia d'ajudes per a la promoció i obertura de nous mercats per valor de 3.300.000 euros, la qual cosa farà més competitives en el mercat les denominacions d'origen de la comunitat.